benvinguda fanguera, i si acabes d'arribar, benvinguda en fang. Avui explicarem com fer un animalet pas a pas, així aprendrem a utilitzar la barbotina i com s'enganxen les peces de fang. Per fer el nostre animalet hem d'utilitzar diferents trossets de fang. Jo ja els he donat prèviament la forma que vull. Cametes, els bracets, les orelletes... Per fer aquesta peça necessitarem algunes eines. El punxó amb fils, un palet de fusta, la barbotina amb un pinzell per poder aplicar i mentre abans de fer les peces, si heu de tallar alguna cosa, la mitja lluna va molt bé per tallar. També utilitzarem una esponjeta humida per poder polir les superfícies. Teniu tot a punt? Comencem. Ratllarem els llocs on ha d'anar les potetes. Aquí i aquí. Un cop ja tenim ratllat, hi posarem una miqueta de fang. Començarem per les potetes de baix perquè ens donen una mica d'estabilitat i són les més fàcils de posar. Fem una petita pressió. Aquí i aquí les fem una miqueta separades. Netegem una mica la superfície. Ara recordem, important, fer el xorret de reforç perquè la peça s'aguanti bé. Tot i que no és una peça que hagi d'aguantar pes, el xorret és important. No sé si podeu veure bé que jo vaig repartint una miqueta a cada banda. Veieu? Així. Un tros cap aquí, un tros cap allà, que quedi super ben integrat. Com més gruixut sigui el xorret, més ens costarà integrar-lo. Per tant, no cal que sigui molt gruixut, però sí que ens quedi ben integrat. Polim. Veieu? Ja es veu la peça com molt més enganxada i molt més integrada. Els bracets, jo he fet els xorrets i els he retallat una mica així al biaix, perquè els posarem aquí al costat. Seguim una altra vegada amb el mateix. Fem ratlletes, posem la barbotina i enganxem. Un bracet. En aquest cas, com que la peça ja té una part de fang aquí dalt, el que farem serà arrossegar una mica de fang perquè quedi enganxat. Amb això ja estem generant aquest reforç. Aquest bracet no li fa falta, a més, aguantar pes de cap tipus i està molt enganxat al cos. Hem posat la barbotina, la qual cosa farà que es quedi ben enganxat i, a més, li hem fet una petita pressió i l'estem integrant per la part de dalt. Ja tenim les 4 potetes enganxades. Anem a pel cap. El cap el tenim aquí. Li fem una miqueta de formeta de cap, així una mica ovalat. Inclús podem fer com una miqueta de morret si volem. Llavors quan el pintem ja el marcarem una mica més. Jo li marco una miqueta aquí on han d'anar els ullets i així. Ratlletes per la part de sota, ratlletes a la part de dalt i repetim de nou. Barbotina i barbotina. Posem i fem una petita pressió. Un petit xorret, tan primet com puguem. Posarem. L'embolicarem. I tornarem a fer el mateix que hem fet abans. És important que el xorret, quan l'haguem de posar, estigui tovet. No forcem. Si el fang està ja una miqueta sequet i el xorret hem de fer molta pressió per fer-lo, no ens va bé. Doncs ara polirem el coll també, com hem fet amb les altres coses. Vinga. I ja tenim el cap posat. Ara ens falten les orelletes, que les he posat aquí. He fet mini boletes i les he aixafat una miqueta i les posarem aquí. Una aquí i l'altra aquí. Aquesta és la idea. Agafarem l'eina per marcar i farem les ratlletes. Fem la marqueta per llavors quan les tornem a posar intentar posar-les al mateix lloc on ens anava bé. Una miqueta de barbotina i les posem fent una petita pressió. Molt bé. A veure, polim, que a vegades anem fent marquetes i a vegades fins que no hem polit no veiem ben bé com ens està quedant.
Molt bé. Doncs ja tenim la peça muntada. Ara el que farem serà deixar-la que s'assequi tranquil·lament en un ambient més o menys càlid i sense llum de sol directe ni sobre de la calefacció, que també generarien esquerdes. D'aquí uns dies la polirem i la decorarem.